La barca xica, havanera, lletra de Rafael Llop i música de Josep M. Roglan. Amb l'esclop d'un pescador m'he fet una barca xica, d'un llapis el pal major i la vela més bonica d'un retall de mocador. Els rems els he fet tallar dels boixets d'una puntaire i per a poder-la ancorar un ham que no pesi gaire, lligat amb fil de pescar. Amb l'ala d'un papalló i una agulla de pinassa, faig la canya i el timó, per si a cas hi ha maregassa, no es posi gens el gairó. La xarxa la fa un follet amb tela de mosquitera, que jo conec un indret per quan surti de pesquera on només hi ha xanguet. La meva barca és així, petita com una engruna, i quan solqui el blau marí tindrà la llum de la lluna il·luminant-li el camí. I el dia que arribi a port, carregat de proa a popa, vela inflada i remant fort, tot el poble farà tropa pregonant la meva sort. Tothom dirà, Déu-n'hi-do, tanta pesca no s'explica, 3 unces del peix millor, amb una barca tan xica com l'esclop d'un pescador. Heu escoltat La barca xica, havanera, lletra de Rafael Llop i música de Josep Maria Roglan.